morim per i davant dels altres. I que probablement el problema de la dignitat és desplaçar el focus i centrar-lo en els que es queden. I ell parlava de mort decorosa, procurar que la mort fos decorosa. I aquest potser és un concepte més objectiu i més objectivable, és dir, que els que es quedin tinguin un record de que tot el que s'ha fet respon a un respecte per la persona que se'n va. I possiblement la dignitat l'hauríem de retomar els que ens quedem i no atribuir-la al que se'n va, que moltes vegades no està conscient o està en una situació que no controla. Aprendre a que també hem de saber estar al costat del malalt en els últims moments, en els moments de quan la malaltia ha vençut, que també és un camí nou a fer des d'una professionalitat. Sempre dic que els que fem cures pal·liatives no som hermanites de la caridad que actuem per compassió humana, sinó que som professionals de la salut que hem après que la mort és un procés que s'ha de gestionar i que entenem que aquesta gestió respectant la voluntat del malalt i donant suport a la seva família és el que ens donaria, doncs, embolcallaria el que podríem anar amb el camí d'arribar a una mort digna. Amb una persona que està amb una malaltia avançada, fins a quin punt has de mantindre un tractament de suport vital, com pot ser la ventilació mecànica o la diàlisis, amb una persona que té poques expectatives de sobreviure. Això no és una decisió de tipus moral, no? Part de la meva aportació és aclarir que la sedació, que és una aplicació professional protocolitzada del control de símptomes en la fase final de vida, quan és necessària, que no és sempre, no és eutanàsia. La sedació és una tècnica que controla símptomes mentre l'evolució progressiva de la davallada de la malaltia porta la mort. No porta la mort la sedació. En canvi, l'eutanàsia sí que seria fer una barreja de fàrmacs que acceleressin el procés. I això és molt diferent. L'opinió de la doctrina oficial de l'Església Catòlica admet la sedació quan no busca directament procurar al final de la vida, sinó que busca pal·liar el sofriment i que pot tenir com a conseqüència no volguda, potser accelerar aquest moment, però no buscar directament. Com a Església també tenim dret a opinar amb arguments racionals en allò que són arguments que tot home, tota dona pot entendre. I aquí hi ha un tema delicat, que és el de plantejar també el sentit dels límits, si per misericòrdia, que al final és per accelerar la mort uns quants dies, trenquem aquest límit i procurem en un acte positiu la mort de la persona, a la que obrim la porta, ara serà per uns casos extrems. Això és una opinió i que pensen també alguns professors no creients. Si obrim la porta, s'aniran donant cada vegada procurar la mort per altres motius. És la primera vegada que tots tres ens assentem al voltant d'una taula per portar a cadascú la seva experiència. La coincidència és que els tres som germans, som fills del Vallès, de Llinars. Som fills d'un metge i de la seva esposa, tots dos creients, i suposo que alguna cosa hi té a veure dintre de les matisos i opcions de cadascú, propiciar aquest bon diàleg entre fe i ciència. Jo penso que un dels reptes que té la societat actual i és un mandat moral que té la gent de bona voluntat és fer un esforç per comprendre els altres, independentment de les seves conviccions, entendre-les i respectar-les. El límit és les postures intolerants, violentes, que obliguen, no? El problema dels talibans no és que estiguin convençuts de les seves idees, sinó que creuen que la seva missió és convertir els altres de les seves idees. Aquest és el límit. Jo crec que el respecte i la bona voluntat permet el diàleg entre gent de conviccions diferents, creients, no creients, creients de diferents religions. És el repte que tenim al segle XXI. El diàleg, malgrat que les conviccions puguin ser diferents. Agraïm, doncs, a la gent de Cardedeu que ens permeti aquesta mostra de diàleg, no? Perquè encara que siguem germans, potser tenim maneres de pensar possiblement diferents. Les hospitalitzacions siguin llocs adequats per fer la mort. Per què?